Hola, benvinguts al Forecast setmanal. Deixem darrere una setmana marcada per la celebració d'ANECOP de la seva Assemblea General al Palau de Congressos de València. Les xifres de rècord. Durant l'exercici 16-17 van facturar 663 milions d'euros i van comercialitzar 835.000 tones. Ara de seguida vos ampliem tota la informació al respecte. Per altra banda, la Conselleria d'Agricultura ha declarat l'alerta per plaga de la bispilla de l'ametler en 4 comarques valencianes. I no deixem tampoc la Conselleria perquè esta setmana també ha sigut la de les dones del sector. S'ha celebrat el Dia de la Dona, una trobada encapçalada per la pròpia consellera d'Agricultura. I de cara a la propera setmana no llevem la vista d'Europa perquè este dilluns a Brussel·les els ministres d'Agricultura van a debatre les conclusions sobre el futur dels aliments i del propi sector, de la pròpia agricultura. I com sempre, no oblidarem els preus, les ajudes i les convocatòries. Comencem. La Conselleria d'Agricultura, atenció, declara l'existència de la plaga de avispilla de l'ametler en 4 comarques de València i també n'hi ha d'Alacant. Els propietaris d'explotacions d'ametlers hauran de realitzar els tractaments fitosanitaris adequats per destruir els ametlers afectats abans de l'eixida de l'insecte. Preocupació entre els productors d'ametlers per l'aparició en la Comunitat Valenciana de la plaga de la bispilla de l'ametler. És per això que la Conselleria d'Agricultura declara l'existència de plaga en 4 comarques de l'interior de València i d'Alacant. Fins al moment, les zones afectades corresponen a la Plana d'Utiel-Requena, la Vall d'Aiora-Cofrents, l'Alt Vinalopó i el Vinalopó mitjà. La bispilla de l'ametler es va detectar per primera volta en la Comunitat Valenciana en la campanya del 2015 i afecta de forma agressiva les ametlles dels arbres. Aquest insecte completa un cicle biològic d'un any fins a la següent primavera, moment en què ix de la corfa i coincideix amb la presència d'ametlles en la següent campanya. És per això la Conselleria d'Agricultura ha adoptat mesures fitosanitàries amb l'objectiu de desinfectar, immobilitzar i destruir qualsevol material que puga ser vehicle de la plaga. A més, les ametlles afectades s'hauran de destruir per evitar nous focus d'expansió. Fins al moment, els llauradors hauran de realitzar els tractaments fitosanitaris per evitar que la plaga es propague la propera campanya. Més de mig centenar de dones són les que es van reunir del sector alimentari, totes a Requena, amb motiu del Dia de la Dona Rural, una jornada en la que es va reivindicar com a factor clau per canviar la concepció del sector agrari la presència femenina. Hemos de ser valientes y conscientes de nuestras habilidades y de nuestras capacidades como mujeres. Hemos de hacernos visibles, hemos de continuar con este proceso, con este cambio, para así romper el techo de cristal agrario. Visibilitat i valentia. Aquestes van ser les conclusions a les que es va arribar el més de mig centenar de dones del sector agroalimentari, que es van reunir amb motiu de les jornades de dones agràries que cada any promou la Conselleria d'Agricultura. Unes trobades en les que es busca donar visibilitat al paper de la dona en el sector, marcat per la masculinitat i resistent al canvi. El sector agrario es un sector muy masculinizado y envejecido, además de generalmente conservador, un sector que muestra resistencias al cambio. La consellera d'Agricultura va destacar la necessitat de valentia per donar llum al treball de la dona en l'àmbit agrari. Les dones rurals són un factor clau imprescindible per trencar amb la concepció de ser una cuidadora en el camp i van insistir en que es vol canviar els patrons patriarcals on la formació i la informació són vitals per a la transformació. Es necesario la formación y la información. Formación para que a través de la tradición y la innovación se profesionalice el sector agrario, un sector donde la formación solo puede ser y debe ser continuada. También es necesaria la información y llegar a transmitir la cultura agrícola. Una senda del canvi on les dones llauradores reclamen més implicació de l'administració i les empreses. Agroseguro concreta en prop d'1 milió d'euros les indemnitzacions pel badall dels cítrics en quasi 1.500 hectàrees de la nostra comunitat, un badall causat per l'adversitat climatològica. La superfície o les superfícies afectades
Principalment són de l'Anelate, de la Navellate, de Powell i de la varietat Hortanique. I esta setmana no portem bones notícies per als preus, concretament de l'oli d'oliva. De nou tornem a partir de fortes baixades. Sembla que per un costat estan les pluges dels últims dies en les zones productores i per altre l'absència d'operadors. Segons Oleostepa, una de les principals, ja sabeu, fonts de referents del mercat, l'oli d'oliva extra es situa en 3.300 euros. El verge ho fa més o menys 3.000 i el lampante 2.900 euros. I això sí, bones dades també en el sector d'ametler espanyol, però des d'un altre enfoc. Sembla que les fortes gelades que han patit els ametlers de Califòrnia han disparat este producte fins als 70 cèntims de dòlar per quilo. Este fet ha provocat que la indústria es fixe en el mercat nostre, l'espanyol, amb pujades generalitzades. A la llotja de València, les varietats tant Marcona com Comuna han pujat entre els 200 i els 450 euros per tona. A la llotja, per exemple, d'Albacete, les pujades han arribat inclús a ser de 27 cèntims d'euro. Per altra banda, altre mercat, descendiment generalitzat en quasi totes les llotges i mercats nacionals en el que respecta al pollastre blanc. En la Tortosa, el preu ha notat baixades de 20 cèntims d'euro per quilo i cotitza a 95 cèntims d'euro. Sembla que darrere està el mal d'oratge d'estos passats dies provocat pujades en el que és pel pes dels animals. A la resta de mercats, la venda del pollastre oscil·la entre 95 i 1,14 euros per quilo d'animal viu. I pel que fa al mercat del conill, pujades també generalitzades entre 1,60 i 1,64 euros per quilo. La reducció de l'oferta pel mal oratge i la recuperació de la demanda ha baixat el preu del conill entre 1,60 i 1,64 euros per quilo, com estàvem comentant. També increments en el mercat d'ous, propiciats, en aquest cas, per l'augment de la demanda interna. I no s'oblidem del sector pesquer. La Comissió Europea avala el nou pla de gestió per a la sardina ibèrica presentat conjuntament per Espanya i Portugal. A partir d'ara, s'estableix que les captures d'este país podran arribar a 14.600 tones. Parlem de l'exercici de l'any 2018. Augmentar un 10% les captures de sardina. Este és el nou pla amb què treballa la Comissió Europea amb l'objectiu de mantenir oberta la pesqueria i garantir la recuperació de l'espècie. El peix desembarcat de les llotges de la Comunitat Valenciana es centra en este producte. Prova d'això són els 1,2 milions d'euros de facturació de sardina en la llotja de Torrevella. Les últimes dades de Conselleria revelen que les captures en el 2016 van arribar fins quasi les 3.000 tones. Amb esta decisió, Espanya i Portugal podran capturar fins a 14.600 tones anuals de sardines per a este 2018. D'estes, 7.300 es podran capturar fins a finals de juliol, mentre que l'altra meitat quedaran supeditades pel Consell Internacional per a l'Explotació de la Mar. D'estes quanties, un 33,5% correspon a la flota espanyola. Per fer-ho possible, s'inclouran vedes temporals, moratòries i talles mínimes. Estos objectius permetrà que els pescadors mantinguen oberta la pesqueria i es garantisca la recuperació de la sardina. Per altra banda, el Ministeri d'Agricultura publica dades de producció de vi. Xina i Estats Units es converteixen en els principals consumidors, mentre la denominació d'origen València sobrecomia el Japó i es situa en el segon mes que més estem venent ja a aquest país asiàtic. Expectació davant el nou escenari de les exportacions mundials del vi per a este 2018. Els experts preveuen que la Xina i els Estats Units es convertiran en els majors consumidors. Per a l'actual exercici, estos països continuaran liderant el consum, amb increments del 5 i del 2% respectivament. A la Unió Europea, França ostenta el lideratge amb 10.778 milions d'euros, un 3% més que el passat 2017 per davant del Regne Unit. Pel que fa al consum del nostre país, els espanyols aposten cada volta més per la qualitat dels vins. Per altra banda, les cotitzacions de granells experimenten caigudes del 15 i del 20% en França, Itàlia i Espanya. Les bones dades reflecteixen la bona salut del vi en Espanya. La producció torna a pujar un 3,19% en la primera setmana del mes de març i els blancs es revaloritzen un 0,40%.
Pel que fa a l'exportació del vi valencià fora de la Unió Europea, el nou tractat de lliure comerç amb el Japó obri les portes al vi de les nostres terres. La denominació d'origen de València és la segona que més es ven en el país asiàtic. A data de desembre del 2017, les exportacions van arribar fins als 4,69 milions d'hectolitres. D'estes dades, més de 3 milions foren per al mercat nacional i 1,67 van ser per a l'exportació, principalment en països de la Unió Europea. I atenció als ajuntaments perquè la Conselleria d'Agricultura obri els terminis per a que els municipis pugueu sol·licitar les ajudes per lo que és condicionament de camins rurals d'enguany 2018. Podreu sol·licitar aquestes ajudes els municipis i entitats locals menors de la Comunitat Valenciana que tingueu atribuïdes les competències en matèria de construcció, de millora i d'adequació, lògicament de camins rurals. Més informació en la web de Conselleria. I no deixem les ajudes perquè ja podeu sol·licitar o presentar almenys les sol·licituds a les inversions establides en el programa de suport 2019-2023 dins del sector vitivinícola espanyol, dins de lo que és el terme nostre de Comunitat Valenciana. Com sempre, tota la informació en la web de la Conselleria d'Agricultura. Ahí podreu ampliar totes les dades si vos interessa. Dijous vam estar en l'Assemblea General d'ANECOP, al Palau de Congressos, on van donar a conèixer els resultats. Rècords. La facturació del grup puja fins a 3,8%. Arriben a 663 milions de facturació en la campanya 2016-2017 i han superat les 835.000 tones en el que és volum de comercialització. El grup ANECOP integra ja 69 socis hortofructícoles i vitivinícoles. Això és el que va dir, i aneu a escoltar-ho, el seu president, Alejandro Monzón. Estamos muy orgullosos de poder celebrar esta asamblea en la que hemos batido récords. Hemos hecho este año un volumen de 835.000 toneladas con una facturación de 663 millones de euros. La verdad que estamos satisfechos, vamos a presentar nuestras cifras ante más de 300 socios de toda España y sí, pues sí, nos consolidamos como un referente dentro del sector, dentro de Europa y dentro de la comercialización de productos hortofrutícolas. I anem allà perquè tenim també el nostre moment d'entrevista, de debat. Obrim una finestra a les solucions. Evidentment, el Forcat li interessa tota l'actualitat, però també mirar cap al futur. I tots sabem que aquest sector té dos problemes, té molts, però té dos especials. L'envelliment de la població, l'edat de la gent que s'ha treballat en el camp, i també l'abandonament. No fa tant que es van fer els balanços del 2017 i es van parlar de xifres molt preocupants. Així, per damunt, recorde que des d'ABA, per exemple, ens parlaven de més de 580 hectàrees d'abandonament dins de lo que és l'activitat agrària a València i Rodalies. Vista aixina, hi ha que preguntar-se què podem fer. Si eres llaura hora i estàs en aquesta situació, el teu fill no li interessa continuar o té una altra alternativa o senzillament no vols que s'abandoni el teu camp, atenció, perquè ja comencem a escoltar projectes que funcionen i funcionen molt bé i damunt tenen una part humana. És el cas de Llauradors de Somnis. Avui està amb nosaltres un dels seus socis fundadors, jo diria que és el gerent, que és el que gestiona, Salvador López. Hola, Salvador, benvingut a casa. Bona vesprada. I la dona que està assessorant a aquest equip, que a més no oblidem que ella és la presidenta del Col·legi d'Enginyers Tècnics Agrícoles de València i Castelló, Regina Monsalve. Hola, Regina. Hola. Bueno, empezamos definiendo, comencem definint, perquè estaran escoltant els forcaters i estaran pensant, home, Llauradors de Somnis sona molt bé, però què sou i quina estructura teniu exactament, Salvador? Bueno, pues som una empresa agrícola constituïda com una SAT. Una SAT a lo millor avui sembla algo incongruent, però és una forma d'estructurar la forma de dur el camp legal, però sense tindre una societat limitada que a lo millor ens limita molt més. Nosaltres vam fer una SAT fa 12 anys, va faltar mon pare, jo me vaig tenir que quedar unes terres i clar, jo seguia treballant en la indústria, però com fèiem, de quina figura legal ho fèiem per poder fer-ho bé? Perquè la idea és fer les coses bé, per això estem intentant sempre fer-ho bé. Creem la SAT i teníem tarongers en una zona molt gelada de Picassent. Sí. Tots els anys ens gelava i bueno, per l'any que ve, jo deia, no, això no, això té que ser l'any que ve, n'hi ha que traure alguna cosa. Vingué el goteo i n'hi havia que ficar diners per poder pagar el goteo. Claro. No, d'allí no eixien.
I mon pare ja havia plantat kiwis i doncs, bueno, jo vaig a plantar kiwis, perquè el kiwi vol fred, jo crec que, bueno, vam provar a fer kiwis. Plantàrem 18 fanecals de kiwis, m'emprengueren la meva dona i els meus fills a estructurar-los, a posar-los, pa que sí, pa que allà, i bueno, això va ser el principi, el germen de Llauradors de Somnis. Any, per a fer-nos una idea, estem Fa parlant... 12 anys. O sigui que ja vegereu que venia el problema. No, el problema ja Ja estava damunt. ja estava. Jo tinc rodant a mi camps perduts que són els mateixos que ja n'hi havia fa 12 anys. N'hi ha més, però rodant a mi estan tots ja perduts. O sigui, hi havia una paralització i començava a veure aquest abandonament. Sí. Que supongo, Regina, que como presidenta del colegio y como asesora de este tipo de proyectos y de otros, porque también has estado vinculada al tema de la ganadería, es una realidad, como dice Salvador, que ya se veía venir hace una década, pero se está, no sé si tú compartes mi opinión, cada vez es más grave. Cada vez es más grave. Has dicho que yo, es verdad, llevo muchos años llevando proyectos de recuperaciones, de proyectos de investigación. Muchas veces cuando yo terminaba mis conferencias o mis charlas sobre la recuperación de la oveja guirra y que si está en peligro de extinción, y decía, no, lo que está en peligro de extinción realmente es el pastor, es la profesión. Y aquí pasa lo mismo. El labrador, el agricultor está en grave peligro de extinción. Y tenemos que profesionalizarlo, tenemos que darle nuevas alternativas, tenemos que darle nuevas soluciones. Nosotros, los técnicos, siempre estamos ahí para apoyar, pero realmente tenemos que convencer a esta gente joven de que el campo es una profesión muy bonita, muy digna, que el campo tiene futuro, porque alimentarnos nos tenemos que alimentar siempre. Y que tenemos además tenemos un territorio privilegiado, tenemos unas tierras maravillosas, tenemos un clima buenísimo y bueno, sí, nos estamos quejando, hay un cambio climático, ¿por qué no aprovecharnos? Pues ahora estamos trabajando con nuevas variedades, con nuevos cultivos y lo que sí que tenemos que tener claro es que hay que innovar, hay que diversificar, no podemos, el cítrico no podemos estar llorando siempre, es que esto no va, es que tenemos que innovar, arriesgar y por supuesto ir hacia nuevos mercados. De fet, hem parlat en els nostres informatius que esta setmana hem conegut el balanç de grans empreses, com el cas d'Anecop i altres, i diuen que per primera vegada la fruita o inclús els exòtics, Salvador, han superat en quantia de volum els cítrics, o sigui que alguna cosa està canviant, com bé diu Regina. Vosaltres, quines són les varietats que treballeu i cap on va aquesta diversificació i aquesta innovació en cultius? Nosaltres hem trobat en una magrana diferent a la que n'hi ha per ací, que necessita una forta inversió, necessita practicar-la, dur-la molt bé, però bé desestacionalitzada a la que sí tenim. La que sí tenim estan arrencant-la tots. Nosaltres estem plantant i estem buscant terres per plantar-ne més. Què ocorreix? Que tenim la mar molt propet, tenim un clima impressionant i podrem tindre magranes, si no passa res, la segona quincena de juliol. És algo que hem vist que s'està fent en països d'Orient i per què no sí, si estem en la mateixa ratlla, la latitud és la mateixa. I pensem que ho podem fer. A part d'això, també estem agarrant terres, camps abandonats d'Abel Aten, Abel Lignà, Clement Nules, gent que està abandonant-ho i nosaltres estem intentant fer-ho, però això sí, tot en ecològic. I també m'agradaria acabar també ampliant i concretant quanta gent teniu en aquests moments, Salvador? En el camp, en totes les quadrilles, són uns 25. N'hi ha dones, n'hi ha gent en risc d'exclusió social i gent que no té cap tipus de discapacitat perquè són els que tenen que agarrar la maquinària, tenen que fer coses que el reste de la gent no poden fer. Però sí, uns 25 són ara mateix. Són invidents, és gent que té alguna limitació física... És gent que pot desenvolupar el treball que està desenvolupant. Un invident en el camp... Per això me sorprenia, que a veure quin tipus de... Gent que té problemes psíquics, que no poden estar en un lloc tancat, que no poden estar en una cadena de producció, que necessiten l'aire lliure, com el respirar, i bueno, en l'aire lliure estan feliços. El benefici és doble, també suma a nivell d'ells, no? Se nota la milloria. Exactament. O sigui que la satisfacció és doble. Sí, i estem treballant en un parell de programes en diverses fundacions per gent que no saben què fer en ella, ens busquen i podeu ficar-ne més, perquè de veres estan treballant i estan treballant molt bé. I gent jove, per lo que estem dient, gent joven. O sigui, que estáis, per a que ens entenguem, esteu recuperant terres, com bé comentava Regina, esteu donant alternatives a gent que possiblement en altres llocs de treball no tindria ninguna possibilitat i en una societat en la que a vegades s'excluís massa a aquest tipus de persones. També dones.
muchas. Tot ecològic, con lo qual esteu donant un benefici també al medi ambient. ¿Quién da más? Queda más. Això me pareix impressionant. Com va ser el moment de la idea? Perquè tu has comentat com va sorgir, però qui va ser en un moment de reunió? Dir, tenim que buscar això, començar a ampliar, llogar més terreny... Jo crec que les coses van venint elles soles. Tot forma part d'una forma de viure, perquè tu ja has dit el nostre nom, llauradors de somnis. Claro. Això és tot un somni, i el somni, de vegades, es converteix en realitat, i dius, ai, això m'està passant a mi, de veres? Quin plaer. Pues sí, està Però passant. començares en el Cities en Picassent y ahora creo que teniu per diferents punts, ¿no? Por distintas Sí, zonas. ahora ya cogemos en la Huerta Sur, la verdad es que cuando yo comencé con ellos prácticamente, bueno, solo hace un año y poco, pero eran 6 hectáreas, en este momento tenemos más de 50. El cultivo, pues, en ese momento estaba... habían 2 o 3, estaba principalmente enfocado hacia el granado y empezábamos a vislumbrar nuevas variedades de granado y cultivos, siempre buscamos, cuando además se habla de cultivos alternativos, buscamos mercados de futuro y entonces siempre lo asociamos con cultivos salud, o sea, cultivos que tengan más cantidad de antioxidantes, que es lo que está demandando Europa. Europa está demandando productos de calidad, por eso es el añadido de que sean productos ecológicos, productos que además medioambientalmente no producen ningún daño al ambiente en una zona que además ya es muy vulnerable. Estamos trabajando siempre alrededor de la Albufera. Entonces, nuestra aportación evita que, por supuesto, que todas nuestras aguas llegan limpias y no producimos ningún tipo de infiltración, ni vamos, que nuestros tratamientos son totalmente, aumentamos incluso la biodiversidad de la zona, pero nuestros productos, pues como hemos hablado de estas granadas extra tempranas, además son extra rojas. Y están boníssimes. Y a hacer un suc, inclús, de Malgrana. Sí, queremos tenim hacer... adelantat ja anem a tindre el nostre propi suc, la nostra marca. Espectacular el suc de la taza. Y entonces son productos con mayor cantidad de antioxidantes. Nos movemos también en horticultura. Sí que trabajamos, por ejemplo, en el banco de semillas. Queremos además recuperar estas variedades autóctonas valencianas, pero además trabajamos con variedades que sean innovadoras y que también están un poco asociadas a lo que es la horticultura así de salud, como pueden ser todo este tipo de hortalizas que se asocian con la comida asiática, con esta comida ligera, con superalimentos y tal. Buscamos siempre, pues eso, innovar, buscar productos, exacto, que sean demandables. O siga, ètica, social, sostenible i econòmico. i rentable. Esperem que sí, esperem que sí. De moment... Totes les prospeccions que estem fent i els estudis que estem fent, tot ens diu que sí, que això va funcionar. De moment és un somni, ja t'ho hem dit. I crec que esteu creixent, no? Esteu començant a expandre. Tenim un parell de projectes que no podem parlar perquè no sé què està passant en l'horta, que està la terra molt buscada, ara. Potser la gent es pensa que van a fer 50 Carrefours, però sí que tenim molts projectes de conreus nous i coses que estem ahí encara peleant. I si mos escolta un llaurador que està, com dèiem al principi, en aquesta situació, que té una superfície, que té un cultiu, que té un hortet, que té un camp, no sé si té que tindre algun mínim o algunes condicions, alguns requisits per a poder oferir-ho? Estem agarrant terra. De fet, a la nostra pàgina web, de quan en quan llancem en Facebook un missatge viral i el que estem demanant és que tinga terra abandonada i vulgui llogar-nos-la, nosaltres estem ahí dispostos a firmar un contracte i complir una sèrie de requisits. Vos troben per internet, no? Sí, ecologicval.com. Perfecte, doncs de veres, xics, jo només que puc donar-vos les gràcies com a forcatera, com a valenciana, com a jove que soc, que també tinc que viure encara molt de futur i és un plaer veure que n'hi ha solucions per a que l'agricultura valenciana continuï tinguent futur. Ja veieu, per tant, així teniu un exemple de que estem molt, però que molt vius. Pel que fa als preus que ens ofereix el Consolat de la Llotja de Cítrics de València, setmana marcada per més moviments que l'anterior.
Pel que fa a les taronges, s'estan finalitzant les existències de varietats com l'Anelate, encara que observeu prou d'interès en el que és la València Latte i per cert que l'agricultor es resisteix a vendre. Quan a la recol·lecció, estos dies ha estat marcat per la tranquil·litat. Destacar que la producció de mandarines de les varietats Nadorcot està quasi sense existències i queda poc per vendre el que és la varietat Orri. I la resta de productes que oferim totes les setmanes que també arriben del Consolat de la Llotja de València per tercera setmana pujada generalitzada en l'arròs. Tant les varietats Gleva, Jota Cendra, Montsianell i Fonsa s'han venut entre 320 i 325 euros per tona, pujades per tant de 5 euros respecte a l'última setmana. Per altra banda, baixades en el blat d'importació i l'ordi 2 carreres, que esta setmana ha cotitzat entre 178 i 181 euros per tona. Per que fa l'avena blanca, s'ha manejat entre 164 i 166 euros per tona. Per altra banda, tant la soja d'alta com baixa proteïna ha tingut baixades generalitzades en 7 euros cadascuna. La farina de girassol integral esta setmana ha cotitzat en 152 euros per tona, mentre que la d'alta proteïna ho ha fet entre 229 i 230 euros per tona. També el gluten fit i la polpa seca remolatxa granulada estos dies s'ha venut entre 199 i 205 euros per tona. I acabem en les garrofes. Baixades generalitzades en les senceres de València i Castelló, en 50 i 100 euros per tona. Finalment, el garrofí, esta setmana, també ha caigut i s'ha venut entre 4.000 i 4.500 euros per tona. I sempre important, l'AUI a reserves. Esta setmana bones notícies en el que és reserva hídrica. Pujades generalitzades en totes les conques. La del Xúquer esta setmana ho fa un punt, queda en 28,7%, mentre que la del Segura ho fa en 2,5 punts. Tenim 20,1%. I atenció perquè les reserves estatals pugen notablement. Ho fan en un 6,8%. Superen ja cinquantena i queden en 53,7%. Els embassaments, per tant, emmagatzenen 30.120 hectòmetres cúbics d'aigua. Hem augmentat en 3.813 hectòmetres cúbics. I per tancar el forcat d'este cap de setmana, vos oferim un apunt de cara a la propera. Dilluns, com avançàvem a Brussel·les, tenim reunió de ministres d'Agricultura. Damunt la taula, la reforma de la PAC a partir de 2020. Com sempre, en l'Imatge vos oferirem totes les reaccions des de la capital comunitària. Per altra banda, el pròxim 23 de març, a Altea, a la Marina Baixa, podeu assistir a unes xerrades interessants d'alimentació. I la Casa de la Cultura d'este municipi. Allí podreu assistir i vos ampliaran tota la informació sobre intolerància alimentària. Són les notícies més destacades i les prèvies que volíem destacar, però no s'oblidem de que en València estan disfrutant les falles, així que si s'escolteu des de València o qualsevol població que tenen falles i estan celebrant que tingueu un bon cap de setmana. I no s'oblideu, cal consumir productes valencians perquè nosaltres el millor ho tenim a casa. Adeu.